Com passa el temps. Aquest divendres compliràs 36 anys. 36. Ja ets més a prop dels 40 que dels 30. Et preguntes com seràs als 50. I als 60? Ja estaràs jubilat? Quina és l'edat de jubilació? Cada 10 anys l'esperança de vida augmenta 4 anys. Vivim més i amb més salut. Per això, la legislació ha previst un increment progressiu de l'edat de jubilació fins que el 2027 quedarà fixada en 67 anys. Però també cal tenir en compte els anys cotitzats. Complint-ne un mínim, encara és possible jubilar-se als 65. Abans de la reforma eren necessaris 35 anys cotitzats. El 2027 caldran 38 anys i mig. Vidacaixa. Ens preocupem del teu present i del teu futur.